Sant Andreu de la Barca ja té preparats els actes per la festa de Sant Andreu, la festa del patró de la ciutat. I que tindrà un total de 22 activitats. Suma també les 8 activitats que ja es van presentar de la Setmana del Medi Ambient, de la prevenció de residus i de l'energia sostenible. També la festa del Nadal. Aquest serà el millor Nadal de la història de Sant Andreu de la Barca. Tots els actes han estat presentats aquest matí per l'alcalde de la ciutat, Marc Giribet, i el regidor de Cultura, Andreu Mitjans. Ah, i la il·luminació és un element transcendental en aquestes festes, per tant, és, és, un, és un punt que dona connectivitat a totes les activitats que farem. La frontera del dia 1 de desembre a les 7 de la tarda tancarà els actes de la festa d'hivern i durarà el tret de sortida a la campanya de Nadal. Via Maria serà el centre del nostre Nadal, del Nadal Sant Andreu a la Barca, i la figura i la història de la fanalera serà el fil conductor de, de tot el Nadal a Sant Andreu a la Barca. També tindrà la seva presència a la cabalgata eh, de Reis, per tant també tindrà un element importantíssim en l'arribada dels Reis i, eh, i també amb la, amb la cabalgata. I ho farà amb l'encesa de les llums nadalenques de la ciutat. Reforçarem la il·luminació del Nadal. Cada barri tindrà una gran plaça il·luminada amb un arbre. Eh, ens focalitzarem en els eixos comercials i en els espais més concorreguts. Uh, es guarnirà també l'entrada de Sant Andreu a la barca per donar la benvinguda a tota la gent que ens ve, ens ve visitar en, aquesta, en aquestes dates i uh, també tindrem un element molt especial al passeig del, del Parlament. Una encesa que es durà a terme a la plaça Federico García Lorca.